Bon dia, avui tinc un missatge ben clar per vosaltres i és: oblideu les xarxes socials i els concursos de popularitat perquè les millors fotos de viatges són les vostres. Tant si esteu començant a la fotografia i encara no domineu la tècnica de la vostra càmera, com si sou aficionats des de fa anys i us dediqueu a fer fotos dels vostres viatges, hi ha un aspecte que ningú us pot criticar i aquest és el valor emocional de les vostres fotografies. Potser no seran les millors fotos a nivell tècnic o a nivell de composició, però només vosaltres coneixeu les històries que hi ha al darrere de les vostres fotos, les sensacions que vau viure, les experiències i el sentiment. I ara permeteu-me que us expliqui una història com a exemple. Si us ensenyo aquesta foto sense dir res, vosaltres possiblement només hi veieu un home gran amb un peix als peus. I tot i que la foto pot estar millor realitzada o no tant, sense saber la història que hi ha al darrere, no deixa de ser una simple foto. Ara, potser la vostra opinió canviarà quan us expliqui la història. Fa molts anys vaig anar de viatge per Kyoto amb un grup d'amics i ens vam allotjar en un ryokan. Jo em vaig despertar a les 4 del matí just quan sortia el sol i com no volia molestar la resta dels companys, vaig decidir vestir-me i sortir amb la meva càmera, sense saber molt bé ni a on anava a parar ni quines fotos faria. Vaig començar a caminar i vaig anar seguint les senyals que em trobava pel camí, fins a arribar al que és el riu Kamogawa. A la llunyania vaig veure que hi havia un home al mig del riu i em va despertar curiositat per veure què feia. Em vaig anar apropant i vaig veure que aquell home estava pescant. Després d'una estona observant-lo i anar apropant-me mica en mica, intentant no molestar, al final vam intercanviar unes quantes paraules. Un bon dia, sí que has mantinat, d'on vens, has pescat alguna cosa, res, una mica de conversa. I tot i que jo ja havia fet algunes fotos des de lluny, li vaig demanar permís de si no li molestava que li fes fotos mentre pescava. Potser van passar 30 minuts o potser va passar una hora, fins que, al final, el bon home va pescar alguna cosa. Amb un gran somriure anava mostrant tota la seva alegria per haver pescat fins que va deixar el peix al terra. I és el moment en què jo vaig fer la foto. Després de celebrar que havia pescat, encara em va tornar a sorprendre quan va agafar el peix i el va deixar anar al riu, tot desitjant-li al peix que tingués un bon dia i que possiblement es tornarien a trobar. I finalment van veure tots dos com el peix va marxar riu avall. I és per aquestes històries que les vostres fotos de viatge són les millors. Està molt bé que vulgueu imitar les fotos que veieu per Instagram, ja que tenen un gran impacte, estan supereditades i realment sí, algunes són maques, però si us hi fixeu, tothom fa les mateixes fotos. I encara que vulguin escriure un post molt maco o amb alguna cita de Paulo Coelho, al final només és una foto que s'ha fet per postureig, sense cap història realment al darrere. Per això un altre consell és que no us deixeu atrapar pel concurs de popularitat que és Instagram i que li doneu més importància als vostres records i a les vostres fotografies dels viatges, ja que aquestes són les fotos que són úniques i tenen més valor. La tècnica, l'edició o imitar altres fotògrafs o influencers no faran les vostres fotos millors, ho faran les vostres històries. Així que sortiu i gaudiu dels vostres viatges. Ens veiem al proper vídeo. Fins aviat! Perquè les millors fotos de viatges són les vostres. I ara em sento una mica com en el 30 minuts.